I ara tenim, com a mínim, les respostes que s'han posat a sobre la taula en aquestes jornades. Això és molt important. Per tant, pareu bona atenció. I des d'aquí, Meritxell, no sé si la tenim aquí, la Meritxell, o és a darrere, perquè ha anat voltant, bueno, des d'aquí, un petonet. I ara llegirem aquestes conclusions que, evidentment, l'equip de les jornades també hi ha participat. Acabar-ho de redonir tot plegat. Primer ens preguntàvem a la primera taula com podem contribuir, com poden contribuir les noves tecnologies a pal·liar la soledat. Pensem que s'ha de reconèixer que la tecnologia ens pot ajudar a estar més a prop, a comunicar-nos, però és important pensar com usem aquesta tecnologia. L'objectiu de l'ús no és quedar-se en l'àmbit digital, ha de servir per a la vida fora de la pantalla. La tecnologia ha de servir per ajudar les persones. Punt 2. La bretxa digital és rellevant. Qui no té accés a eines per comunicar-se realment se sent molt sol o molt sola. També cal facilitar que les persones que voluntàriament no volen utilitzar les tecnologies no se sentin soles. Punt 3. No podem confondre un robot amb una persona, però sí que la tecnologia o un robot pot complementar els serveis que oferim a la ciutadania. No substituirà un servei personalitzat, però sí que el complementarà. Punt 4. És necessari debatre sobre l'ètica de la tecnologia i construir un pensament crític en relació amb tot això. Necessitem cuidar el vessant ètic amb debat i també amb educació. I finalment, el punt 5, que respon a aquesta pregunta, com podem contribuir, com poden contribuir les noves tecnologies a pal·liar la soledat, ens diu que és important la recerca i el coneixement sobre la soledat. Les dades ens ajuden a dissenyar polítiques públiques efectives. Anem a respondre a la pregunta que plantejava la segona taula d'aquestes jornades. Com es viu la soledat al llarg de la vida? Conclusió número 6 d'aquestes jornades. Cal parlar de soledats en plural. La soledat no desitjada es viu i fa mal a totes les edats i realitats econòmiques. Cada vegada coneixem més les soledats, però les hem de conèixer més encara per saber les eines necessàries per implementar les polítiques adequades. Conclusió número 7. La comunitat és molt important per identificar i ajudar les persones que se senten soles. És molt important la identificació de les persones que se senten soles i no volen estar soles. Com arribem a aquestes persones? Es fa una pregunta, aquesta conclusió. Conclusió número 8. Les persones grans, les persones amb discapacitats, els joves, les persones sense llar i les persones cuidadores són alguns dels col·lectius que pateixen més soledats. Conclusió número 9. Per fer front a la soledat s'ha de revisar el model d'atenció a les persones grans. Si pensem que les persones grans només necessiten sobreviure, això els pot provocar soledat existencial. Hem de crear un model de bellesa que tingui en compte la potencialitat de les persones grans. I punt número 10, és imprescindible incorporar la perspectiva de gènere en el tractament de les soledats. D'aquesta manera incorporem en l'anàlisi el treball productiu i reproductiu. Posar els treballs al centre ens ajuda a entendre l'experiència de la soledat entre homes i dones. Hem de caminar cap a un model de societat de cures. És la transformació del model de societat del benestar. Anem a respondre a la pregunta que fèiem a la taula número 3. Com han de ser les ciutats per contribuir a enfortir aquests vincles? Conclusió número 11. L'arquitectura de la ciutat pot provocar aïllaments o soledat. Cal promoure i transformar la ciutat per accentuar la proximitat entre les persones. Número 12. És important entendre que tota la ciutat és un espai d'habitabilitat, no només d'habitatge. Tots els espais poden contribuir a l'habitabilitat i a l'enfortiment dels vincles. Número 13. És important fer intervencions variades per atendre tot el ventall de les soledats. També fer intervencions específiques per joves, ja que en general se'n fan poques i són un dels col·lectius més afectats per la soledat actualment. Conclusió 14. Les intervencions en soledat han de tenir en compte la connexió amb la ciutadania, la inclusivitat per evitar l'estigmatització i generar confiança entre tots els agents. I finalment, la número 15. Els equipaments que tenim a la ciutat són una oportunitat per l'acompanyament i també per generar aquests vincles. Els hem d'adaptar arquitectònicament, però també hem de repensar el model d'atenció als ciutadans i, sobretot, quina acollida els fem
amb aquests equipaments. I anem a respondre finalment la pregunta que ens fèiem en aquesta taula que fa molt poquet teníem aquí. Què podem fer les institucions per pal·liar la soledat? Conclusió número 16. La soledat ha començat a introduir-se a l'agenda política dels països de la Unió Europea durant aquests darrers anys, sobretot des del Regne Unit, que és el que va obrir camí amb la primera estratègia i també el primer ministeri contra la soledat no desitjada. Punt 17. Les entitats governamentals han de tenir cura de les persones, escoltar les seves necessitats i fomentar la participació per oferir-los solucions adequades de prevenció i atenció a la soledat no desitjada. La prescripció social és una eina eficaç. Cal parar especial atenció a la soledat no desitjada com a possible desencadenant de problemes de salut física i salut mental. Punt 17. Punt 18, gràcies. Em repetia. Les ciutats tenen tendència a excloure persones perquè l'individualisme ha triomfat. Cal construir polítiques alternatives de base emocional que ajudin a enfortir vincles i reconnectar les persones, el nostre hashtag, és molt important. Punt 19. És important tenir dades per mesurar la soledat, però cal també analitzar-les i entendre-les mitjançant estudis qualitatius. Això ho hem dit molt. També cal sensibilitzar l'opinió pública sobre la soledat com a un problema social, perquè sovint es viu com un problema personal. I, finalment, la conclusió número 20, la implicació de tots els agents polítics i socials és essencial. La soledat no desitjada incumbeix a governs, entitats, agents socials i ciutadania. Tots en podem ser part del problema i també part de la solució. Un aplaudiment, perquè està molt bé. Molt bé, molt bé. Aquests dies hem dit moltes coses, s'han dit aquí moltes coses per arribar a aquesta essència, a aquestes conclusions que són molt importants, sobretot per la feina que ha de venir, per la feina que ja s'està fent i la feina que s'ha de fer. L'estratègia municipal contra la soledat es lidera des de la regidoria d'Infància, Joventut, Persones Grans i Persones amb Discapacitat, amb la col·laboració i l'impuls de la gerència municipal per tal d'involucrar-hi a tot l'Ajuntament, perquè ja hem vist que és un tema transversal, amb la implicació més directa de l'àrea de drets socials, justícia global, feminismes i LGTBI i la coordinació de la Direcció de Serveis d'Infància, Joventut i Persones Grans. Per això, per tancar aquestes jornades, ens acompanya algú que ja estava implicat abans, que jo crec que al llarg d'aquestes jornades jo me'l trobava tot arreu. Jo em girava i em trobava el regidor. No us ha passat a vosaltres? Jo sí. És una de les cares que més he vist aquests dies i m'ha agradat molt perquè l'he vist somriure. L'he vist en moments concentrat, però la foto és de somriure aquests dies perquè la veritat és que s'ha aconseguit, jo crec, el que es pretenia, no? Un gran seguiment aquí, un gran seguiment online, ponències molt interessants i sacsejar moltes coses. És el moment de la lectura d'aquest compromís de la ciutat de Barcelona amb la soledat i de fer la col·lenda de les jornades. Per tant, jo demano al regidor d'Infància, Joventut i Persones Grans de l'Ajuntament de Barcelona, Joan Ramon Riera, que vingui, que ens llegeixi aquest compromís i que ens acompanyi per tancar aquestes jornades. Un aplaudiment. Jo, com que el compromís és una mica llarg, deixeu-me, en primer lloc, llegiré directament la segona pàgina. Dos coses. En primer lloc, donar-vos les gràcies a totes i tots els que hi heu participat, que teniu consciència i us ha interessat el tema, de debò. Moltíssimes gràcies, perquè sense el vostre compromís, a totes les entitats que heu participat amb els pànels, a tots els d'organització i a tots els que senzillament heu tingut la paciència d'escoltar-nos i fins i tot us aneu a casa pensant, bueno, algú ha dit alguna cosa interessant. Doncs escolta, en aquests també moltíssimes gràcies. Deixeu-me fer també un agraïment als intèrprets, que heu fet una feina d'hores, feixugues i de debò. Moltíssimes gràcies. Per què?
És el que té muntar jornades internacionals, vull dir que a vegades la traducció, doncs, i hem tingut també amb el francès una mica d'embolic, però escolta, fantàstic, de debò, moltíssimes gràcies per les hores que hi heu posat i per la vostra magnífica feina. Escolta, jo, a mi m'agrada, abans de llegir el text, m'agradaria tancar una mica com vam començar. No? Vam començar amb el pastor Vicó parlant de filosofia i m'explicava recentment un altre filòsof, el Josep Maria Esquirol, que em deia, de pell en dintre, és veritat el que deia el Mandela, de que de pell en dintre som completament lliures, però de pell en dintre estem completament sols. No? I l'anhel de socialització i de relació és imparable, no? Perquè dins de cadascú de nosaltres hi ha tres jos, tres personalitats. El jo que pensa, el jo que parla i el jo que diu. Ai, el jo que fa. No? I el que s'acaba relacionant sempre és una mica el jo que parla i el que recordem és el jo que fa coses. No? I el jo que pensa sempre està buscant sortir, sempre està buscant la socialització. I és a dir, o sigui, i jo crec que aquest és el principal anhel humà que ens fa viure en societat i en comunitat. I és això, i com més societat construïm, amb participació, amb transversalitat, amb plans d'accions que hem vist avui, amb treball coordinat, comunitat i institucions, amb amigabilitat i dissenyar la ciutat a mida de les persones, és la manera com podem, en definitiva, doncs, fer eclosionar aquest jo que moltes vegades tenim tancat a dins de nosaltres. I per acabar, escolta, a mi m'agradaria llegir, jo passo directament a la pàgina 2, que aquí, perfecte, no? Que diu així, i això ho han subscrit a través de la web més de 30 entitats, i jo crec que encara estarà penjat en web una temporada més, ens agradaria portar-ho com a declaració institucional en el plenari de l'Ajuntament de Barcelona, i com moltes vegades, i em sembla el company del dret a l'acompanyament efectiu, que tal com vam fer en el seu moment, doncs aquesta seria una altra passa més per convidar a totes les institucions a emprendre plans d'accions contra la soledat. Diu així, diu, amb l'objectiu d'implicar totes les persones, organismes, institucions o entitats públiques i privades en reduir el sentiment de soledat no desitjada a la ciutat, l'Ajuntament de Barcelona, en el seu paper d'administració pública, promou i impulsa aquest compromís Barcelona contra la soledat en el marc de l'estratègia municipal contra la soledat 2020-2030, per tal que s'hi adhereixin i incorporin en l'àmbit de les seves competències, accions, iniciatives o bones pràctiques que contribueixin a pal·liar la soledat no desitjada i fomentin les relacions socials, seguint alguna d'aquestes línies. Primer, treballar per donar a conèixer i sensibilitzar sobre la soledat no desitjada. Segon, fer pedagogia i sensibilització en els centres educatius en les diferents etapes escolars. Tercer, dur a terme accions o iniciatives que ajudin a pal·liar la soledat no desitjada de les persones que la pateixen o bé fomentar les relacions socials per millorar l'entorn social i comunitari. Quart, impulsar les relacions socials i la socialització en les activitats que es desenvolupin a les entitats i entorns en els quals es participa, posant especial atenció a les situacions de soledat no desitjada. Cinquè, fomentar la relació presencial entre persones i entre generacions. I en darrer punt, promoure la cooperació i el voluntariat en totes les etapes de la vida com a eina de transformació social. I res més. Moltíssimes gràcies i seguim tots treballant. Mercès. Moltes gràcies, regidor. I ara jo, com que sóc la mestressa de cerimònies, haig d'acabar, ho sento molt, em torno a posar al mig, seré molt breu, només dic que aquí s'acaben aquestes jornades amb aquesta lectura d'aquesta part del manifest. En nom de l'Ajuntament de Barcelona, gràcies a tothom, gràcies als ponents i a les persones que ens heu presentat bones pràctiques, en total 65, que aviat és dit, 65 persones que heu desfilat per aquí. Gràcies també als i les que heu vingut aquí en aquest auditori de la UPF, als que ens heu seguit des de
de casa o des de la feina via streaming amb aquesta plataforma tan xula que hem habilitat específicament per les jornades. Hem sigut més de 700, déu-n'hi-do, vull dir que és una bona tribu per començar a remoure tot el tema. Us recordo que tot el material que hi ha aquí, tot, les conclusions, els vídeos, totes les presentacions, en un parell de dies ho tindreu tot penjat a la mateixa web de les jornades. I finalment, per part meva, agrair la confiança. M'ha encantat fer de mestressa de cerimònies. He après un munt de coses sobre la soledat no desitjada, però sobretot que entengueu que la meva feina, soc la cirereta d'un gran pastís. Aquí ja ho ha anat dient el regidor. Jo sempre dic que estic estupenda, soc la vedeta i a tots els actes que vaig, però darrere meu, perquè pugui fer bé la meva feina, hi ha molta gent. Mira la Margarita allà, la Margarita de la secretaria del Congrés. Hem vist la transcripció al llenguatge de signes, la traducció simultània, la transcripció aquí, tot el que ha anat sortint, també al darrere hi ha persones que han anat escrivint, evidentment tot l'equip de l'Ajuntament de Barcelona que està al darrere de tot plegat i que ha tornat a confiar en mi, els tècnics de la sala, tothom, gràcies per ajudar-me a fer la meva feina més fàcil i gràcies a tots i escolteu, endavant amb tot plegat. Una abraçada ben forta i gràcies. Adéu-siau.